5 minuts que passen de 2:15 del matí. Ha arribat el moment d'obrir el cafè de l'Ara i aquí. Des de fa, doncs, ja deu fer pràcticament 3 setmanes, mal comptades, que la Federació d'Associacions, la Federació Andorrana d'Associacions de Persones amb Discapacitat va convocar els seus associats, precisament les associacions de les quals formen part, perquè calia renovar la junta directiva. La desaparició, com es dèiem, tot just ara fa uns mesos, de Pere Vall, el cel sigui, evidentment, va provocar que s'hagués de reorganitzar aquesta junta directiva i, sobretot, que s'hagués de triar nou president per al període dels següents 4 anys. Es va presentar la candidatura única que encapçalava qui tenim nosaltres aquí avui en els estudis, l'Agustina Granvallet. Agustina, molt bon dia. Bon dia. I l'enhorabona. Gràcies. Com dèiem, les associacions tenen uns tempos de renovació, malauradament. Quan aquests fets s'han de fer per una situació com la desaparició de Pere Vall, doncs és una llàstima. Sí, la veritat és que sí. Jo no estava en la millor forma, la veritat és que no estic passant per un bon moment de salut, però bueno, algú havia d'agafar les riendes, que dic jo, no? I com que no hi havia ningú que es va atrevir, doncs bueno, anem-hi. I és veritat, és la primera vegada també que assumeix el càrrec una dona i una dona amb discapacitat, que això també és prou important, també, no? Recordem que el primer president va ser, també, el cel sigui, Antoni Rogel. Sí, Antoni Rogel. Que el va succeir Lluís Samper, i que després va assumir, com dèiem, Pere Vall, i ara vostè és la quarta persona que es posa al capdavant. Deia que vostè segurament, potser no ara passa pel millor moment de forma, però jo m'atreviria a dir que ho compensa amb el seu amb l'entestament, no?, en la defensa precisament dels drets dels discapacitats. N'estic convençut. Sí, no, i a més, a veure, estem passant per un moment molt important dintre el que és la discapacitat, perquè ja es va ratificar el conveni de les Nacions Unides de les Persones amb Discapacitat i estem en plena adaptació, no?, d'aquest conveni, i hem d'estar vigilants i hem de veure com s'adapta dintre del Principat, perquè és veritat, es va firmar tot, es va ratificar, es va acceptar tot, i ara estem veient com s'adapta, no?, aquest conveni. Ara li demanaré per aquestes qüestions i per d'altres, que sé que formaven part una miqueta de l'agenda de temes pendents o de neguits a resoldre per part del col·lectiu d'aquestes associacions de persones amb discapacitat. Deixi'm només esmentar la gent que ara fa ben poquets dies han decidit que conformi la junta directiva juntament amb l'Agustina Granvallet com a vicepresidenta, l'Anna Parramon, de Trana, com a secretària Francina Anglada, de l'Associació de Malalts d'Alzheimer, tresorer Manuel Fernández, de Mare, i com a les vocalies són per Josep Maria Basolí, de l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Especialitzada Nostra Senyora de Meritxell, Núria Campamà, d'Autea, de l'Associació d'Autistes, sobretot de canalla, no?, encara que també hi ha adults que pateixen aquest espectre autista, i Jordi Matencio, de l'Associació de Tartamuts i de Persones que pateixen trastorns de la parla, que també ens va visitar no fa massa aquí en els estudis. Una assemblea on també van aprovar el pressupost del 2017 i on, com dèiem, segur que devríem posar damunt la taula una miqueta el registre o la llista de qüestions que... De temes pendents. De temes pendents, com dèiem, no? En principi, seguirem el pla estratègic establert quan va entrar el senyor Pere Valls com a president. És veritat que s'ha de retocar alguna cosa, perquè les coses sempre s'han d'actualitzar, però en principi a seguir aquest pla estratègic, que tothom el pot visualitzar a la pàgina web de la FAT. Que d'aquí a uns minuts apareixerà vinculada en el Facebook i en el Twitter del programa, de la mateixa manera que hem etiquetat, per si algú vol consultar també la pàgina Facebook, on van apareixent informacions diverses. Entre d'altres, perquè no me n'oblidi, una qüestió que entenc que els deu fer una certa il·lusió que això es pugui fer. És aquest postgrau en acompanyament a la persona amb deteriorament cognitiu, precisament de la Universitat d'Andorra a la Universitat de Vic, no? I també que hi forma part Alzheimer Catalunya. Sí, això és algo que va poder fer el nostre, malauradament el senyor Pere Valls, que ens va deixar. I, clar, amb el tema de l'Alzheimer és veritat que jo tant com els altres discapacitats que conformen totes les associacions, m'he de ficar al dia una mica. Jo no parlaré lo just perquè encara m'he de reunir una per una. Jo seré la veu, però jo tampoc
entro tampoc d'una manera molt diferent a lo que es portava fins ara. Jo vull que cada associació tingui la seva imatge pròpia i... Home, han conformat una junta molt transversal en aquest aspecte, Sí. I aquí tothom ha de donar el seu do de pit, Vull dir, aquí hem de treballar tots junts. És veritat que feia molts mesos que m'ho rumiava, però estic contenta amb les persones que estan allà dintre. Tenim la part jurídica, que és molt important perquè et diré, Àlex, el major problema que es troba una persona quan pateix una discapacitat sobrevinguda és el tema dels papers, arreglar papers, el tema jurídic. A vegades no saben cap a on han d'anar, a on s'han de dirigir, i això tenim la gran sort de tenir el Risto allà, que bueno, és jurista i a més està besat amb tots aquests temes, i la veritat és una gran ajuda. Després tenim una administrativa, que és la que rep en principi totes les persones i si ha de delegar o reorientar cap a l'associació que ha d'anar. I bueno, la idea seria poder tenir també una mediadora social. Jo, justament a la primavera, sí que vaig fer una formació com a mediadora social, però merament per portar temes quan et venen les persones, com ho has de fer, com les has de rebre, com les has de tractar, però és veritat que la federació necessitaria una... Si no fos amb temps complet, doncs, com a mínim mitja jornada. Per qui no acabi de conèixer com es conforma aquesta federació d'associacions, clar, òbviament són les associacions les que conformen aquesta federació. Com hem dit, hi ha l'AMA, l'Associació Andorrana de Malalts d'Alzheimer, AMARE, l'Associació Andorrana de Malalts Reumàtics i Fibromiàlgia, la MIDA, que era l'associació de la qual... Bueno, i presideixo encara. Encara presideix, no? Sí. La nostra protagonista avui, Associació de Persones amb Diversitat Funcional, AUTEA, l'Associació d'Afectats d'Autisme d'Andorra, com hem dit, l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Especialitzada Nostra Senyora de Meritxell, TRANA, que hem esmentat abans, l'Associació per al Tractament i Rehabilitació de les Afeccions Neuromotrius a Andorra, esclerosi múltiple, entre d'altres, i l'Associació Andorrana per la Tartamudesa i d'altres trastorns de la part, la TTM, a Andorra, com dèiem, que presideix Jordi Matencio. Hi ha... evidentment, aquesta junta tan transversal, jo, si vol que li digui una cosa, cada vegada que penso amb la FAT i en l'última visita que ens va fer Pere Vall em vaig quedar molt parat amb una qüestió, i recordo que vostè també ens ho va explicar en la seva última visita, que una de les qüestions, en teoria pendents, jo diria aclarir, ja no tant a solucionar, sinó aclarir, és com és que a una mateixa persona hi ha una valoració per part d'algunes institucions i d'alguns organismes en una ràtio, amb una xifra, amb un percentatge de discapacitat, i depèn de quina altra associació, doncs en té una altra. Quina altra institució et fa aquesta valoració, una altra. I això, la veritat, és que em va costar molt d'entendre. Pues si li costa a vostè, imagini's a la persona, sobretot a la persona afectada. Recordo que ens van dir, una era la valoració, per exemple, que es podia fer des de la CAS, i una altra la que es feia des de la CONAVA. A la CONAVA, sí, a la CONAVA. Que és la Comissió Nacional de Valoració. I a vegades hi ha diferències de ben bé de 15 i 20 punts, percentuals. Sí, clar, i aleshores aquí hi ha un problema, perquè aleshores hi ha ajudes que no arriben a aquesta persona. I tan difícil és unificar els criteris? Pues deu ser molt difícil si no es posen d'acord. I quan és una parapública, la CAS, vull dir que això és tan fàcil com que hi hagi una comissió que reguli tot això i que digui, bueno, a veure, a aquesta persona se li ha fet aquesta valoració, es miren els informes i tan fàcil com això, vull dir, però bueno, és un dels reptes també, Qui vulgui, apareixerà d'aquí un minutet aproximadament aquesta lloc web de la Federació d'Associacions amb Discapacitat. Si vostès van doncs, a l'apartat que diu Qui som, una de les pestanyes els portaran a aquest pla estratègic, que el poden obtenir doncs, fàcilment amb un PDF que apareix vinculat allà i amb diferents imatges on hi ha aquestes seqüències. Recordi'ns què pretenia aquest pla estratègic, Agustina. Bueno, aquest pla estratègic, de fet, ja contemplava la convenció en aquell moment, i de fet, el més significatiu que volem que sigui més visible és això, que cada associació treballi i estigui unificada per coses en concretes, però després cada associació ha de fer la seva reivindicació.
perquè, a veure, jo no puc anar a parlar en un moment concret el dia, per exemple, de l'Alzheimer sobre l'Alzheimer. Jo crec que la persona idònia han de ser les que lideren aquestes associacions, perquè se mantengui millor. Aleshores, no hem d'anar a usurpar a un lloc i parlar d'algo que potser nosaltres no hi estem vessats. Després estem units per coses concretes, no? Per creació de lleis. Ara, per exemple, s'ha de crear la nova llei d'igualtat. Estem treballant una altra vegada, torno a dir, amb el tema de la Convenció, que ara just farà 10 anys que es va firmar a Nova York, i aquí ja fa el 2013, vull dir que farà ara a l'octubre 3 anys que es va rectificar, i estem encara donant els primers passos. Si cerquem, ho dic perquè jo entenc perfectament el que diu vostè, vull dir que cadascú ha de liderar la reivindicació concreta del seu entorn, malgrat que hi hagi una federació que plega, perquè, com dèiem, gent que té o diversitat funcional o alguna discapacitat, doncs està bé que estiguin aplegats també sota un mateix paraigua. Es diuen que la seva missió és vetllar per la garantia dels drets de les persones amb discapacitat i per la millora de la qualitat de vida d'aquestes, també de les seves famílies, mitjançant l'acció unitària, coordinació i recolzament i servei a les associacions que formen part precisament de la FAT, que així s'anomena aquesta federació, així com mitjançant també l'exercici de representació d'aquest col·lectiu davant els poders polítics i les instàncies andorranes i internacionals. Per tant, ara, diguem-ne que si imaginem metafòricament, no, un despatx de la presidenta de la federació, el dossier més important és que tiri endavant tot el contingut, precisament, d'aquesta ratificació que vam fer internacional, no? No tinc despatx. Per això ja m'ho imaginava, per això he dit metafòric. No tinc despatx. Per això he dit metafòricament. No tinc despatx perquè treballem d'una altra manera. Sí. A veure, és que tenim una eina per lluitar i per aconseguir tots els nostres drets, i és aquesta convenció. I tan fàcil com que l'han ratificada i ho han firmat tot, i han de seguir fil per randa el que han firmat. Ells volen regular, vale, o adaptar-la a Andorra, no? Però és veritat que és la nostra eina més important, la que tenim per aconseguir tot allò que sempre hem reivindicat, la inclusió a les escoles, la inclusió en el món laboral, l'empoderament de la persona, que ara està molt al dia aquesta paraula. Sí, per cert que el dia 18 hi ha unes jornades tècniques a l'Institut Guttmann, precisament, que una de les qüestions que parlen és precisament de l'empoderament, de l'autonomia personal, no? Sí, ara hi baixem. Baixem uns quants, És veritat que això també és important. La formació també de cada persona que lidera cada associació també és important, que tinguin una formació específica en el ram que li pertoca. I després jo sempre dic, a veure, que la discapacitat no és un problema, és la solució al problema. I després seguir també la frase que sempre diguem i que sempre encapçalem, que diu, no es pot fer res per la discapacitat sense el discapacitat, que ens trobem a vegades que estan fent això, adaptant, per exemple, espais i sense comptar amb nosaltres. A veure, qui ho fa, això? Ens diu el Pep Via a Twitter, un país tan petit no es mereix això. Fa referència precisament, diu ella, al merder que teniu amb les valoracions. Sí. No s'ho mereix ni el país petit ni la seva gent. No, que es podria fer molt... A veure, és que al final tampoc som tants, vull dir que es podria fer també, vull dir que no caldria tampoc tenir aquest d'allò i aquest conflicte que tenim, que si ara la CAS, que si ara anem a govern, que si... A veure, és que m'han donat aquesta valoració i per què vostè li ha donat aquesta valoració. Sort, jo dic, de veritat, en tenim del cinto, rebem. Aquest any hem rebut de 500 a 600 persones. Són moltes persones, El cinto, que jo ja sé a qui s'està referint, ho dic per la gent que no sàpiga qui és el Jacint Risco, que també ens ha visitat en el final de la temporada passada i que, diguem-ne, que és el que està actuant una miqueta com de gerent, no? Sí, és el gerent. La Junta el va escollir. Sí, la Junta el va escollir en el seu moment per portar la gerència, i de fet va començar a portar tot, el tema administratiu de gerència, després es va incorporar en una administrativa, però jo m'agradaria realment que només allò, que es quedés realment amb el tema jurídic. Per això la importància de poder agafar, de poder contractar una mediadora social que pogués rebre. Jo no estic allà cada dia. Aleshores, tampoc la presidenta, per molt que
que vulguin no pot rebre totes les persones. Jo ho intentaré, però també hi ha també les associacions. Vull dir, cada persona que tingui una discapacitat específica se la derivarà cap a la seva associació. I ha dit vostè una cosa que a algú li pot semblar, doncs, home, diu, això és igual que passa en altres situacions de la vida, no? Que deia vostè tota la burocràcia que significa doncs, intentar accedir a aquest tipus d'ajuts, a aquests tipus de qüestions que són, òbviament, una qüestió de justícia social o de justícia distributiva, diguem-li així, però que si a vegades aquella gent que tenim ara la sort de no tenir cap discapacitat, però que la podem tenir demà passat, ja ens costa, i ja és farragós, i a vegades no entenem ni el llenguatge, ni els tempos, ni res de tot això, i a més és que és per una persona que en un moment donat, així, a vegades amb un així, la vida canvia, doncs trobar-se, a més, amb aquesta llau de burocràcia i de dificultats d'ordre administratiu i tècnic, no? I això, evidentment, cal aplanar-ho. És que, clar, quan tu pateixes una discapacitat, sobretot sobrevinguda, et trobes amb moltes coses que et venen a sobre. I el que menys estàs és per aquestes tonteries, jo dic tonteries, a te'n mereix de dir, no, és que ara vostè ha d'anar a buscar un paper aquí. I quan vas allà et diuen, no, però és que havia de portar aquest paper. Bueno, i per què no m'ho han dit allò? Vull dir, tan fàcil com agilitzar que ara, per sort, torno a dir, ho tenim des de la federació, que això agilitzem els papers, i la veritat és que s'ha fet molt amb aquest tema, amb el tema burocràtic. Però potser és el tema més feixuc per a la persona que pateix una discapacitat. I després hi ha d'altres processos, evidentment. Després nosaltres a la persona se li ha d'ajudar, doncs hi ha tallers, cada associació fa la seva tasca d'això, si han de fer tallers o han de fer sessions de coaching, si han de fer sessions de ioga, tot això, cada associació ha de trobar el que li va bé amb aquelles persones que pateixen l'afectació que ells representen, no? Òbviament. Ha parlat vostè de la llei d'igualtat i em dóna la sensació que en aquest aspecte, en l'aspecte de la gent que pateix alguna discapacitat, alguna diversitat funcional, és especialment necessària. Perquè hi ha certes coses que no cal dir-les, però si queden negre sobre blanc, molt millor. Sí. No? Però a veure, la llei d'igualtat s'ha creat una comissió que encara no s'ha reunit. S'ha creat, però encara no s'ha reunit. Però, bueno, de totes maneres, una vegada que contempla i et llegeixes el conveni, dius, bueno, és que no sé si calia una llei d'igualtat, no? Si respectem fil per randa el que diu el conveni, tampoc calia crear aquesta llei d'igualtat. És que al final també anem creant lleis, però si l'important és respectar el que ja establert des d'un principi i el que ja s'ha firmat. Si això ho respectem, ja no cal fer més. Jo no sé si és que hi ha gent que s'avorreix o que necessita incorporar... Sí, a vegades, jo estic d'acord amb vostè, a vegades la Constitució ja dona prou eines com perquè... La Constitució ja ho dona. Digui, per exemple, que no hi ha d'haver discriminacions per cap tipus de raons. No. Doncs aquesta podria ser la primera, segurament, no? Respectem, comencem a respectar les lleis, no? I a seguir-les, però clar, comencen després a fer reglaments, doncs, bueno, aleshores hem d'anar... I després, la veritat és que per les associacions, quan es fan comissions, es fa feixuc, perquè hi ha persones, la majoria treballen. En aquestes comissions són maratonianes, i has de treballar, t'hi has de ficar de valent. I és veritat que una vegada ahir vaig escoltar la Rosa de Lluís, després quan hi ha un canvi de govern, el que tu has fet amb aquella comissió, allò se'n va amb un calaix. I jo dic, és que inclús les persones que anem amb aquestes comissions o que van amb aquestes comissions haurien de cobrar també. El mateix que cobren els especialistes o els tècnics que venen de fora, que en tenim uns quants també, perquè de tècnics no ens falten, vull dir, de tècnics en tenen la tira. I ens necessiten a nosaltres, és veritat, perquè som nosaltres els que... Però a vegades els hi fem una feina molt important i quan ja s'acaba la legislació, allò, doncs mira, cau en un calaix. La legislatura, vol dir, no? Sí, sí. M'he quedat molt amb aquesta frase que ha dit vostè, no es pot fer res pel discapacitat sense el discapacitat. No, perquè, a veure, la discapacitat, el que et deia anteriorment, la discapacitat no és el problema, és la solució. I si partim d'aquí, doncs... I de discapacitat, per desgràcia, encara que hi hagin avanços, encara que s'estiguin fent, treballant amb les cèl·lules mare, ara
ha pujat molt les discapacitats amb els temes de les noves tecnologies. Tota aquesta gent que surt, potser se fotin amb el mòbil. Fa poc es va fer també un congrés aquí baix a la Gunman i es va parlar d'aquestes noves tecnologies, no? La gent que va, o la gent que va en bici, s'està patint molts accidents de bici, hi ha molta gent que queden afectats, no? I d'ictus, d'ictus ja ni parlem-ne. És increïble la quantitat de gent que pateixen ictus pel ritme de vida que portem avui dia. Té tota la raó. M'agradaria que en el tram final comentéssim una qüestió que jo crec que és una miqueta el leitmotiv de tot. És una frase que em va dir un dia l'Albert Llobera. Ai, l'Albert. Que me la va dir aquí, que és... L'Albert és més que un convidat per aquest que els parla, i que em va dir una qüestió que lliga molt amb això que m'ha estat dient, amb tot el que m'ha estat dient. Diu, la gent no ha d'oblidar, diu, que porto la cadira al cul. Diu, no la porto al cap. Diu, per tant, no puc anar a fer les cames, no puc fer servir les cames. Diu, però jo d'aquí estic exactament igual o millor, diu, que molta altra gent. Diu, per tant, que no confonguem les coses. I lliga amb allò de no fer res pel discapacitat sense el discapacitat. Sense discapacitat, perquè és el que realment sap el problema, no? Ell ja... nosaltres amb l'Albert tenim un ambaixador mundial, I jo precisament va ser perquè el tenim com a vocal a la Junta de Mida i li vaig dir, què et sembla que entri... Ell fantàstic, per WhatsApp. No, i a més, és veritat, vull agrair també tota la gent que m'ha felicitat tant d'aquí com de fora, He rebut moltes trucades. I perquè, a veure, jo els dic, espero estar a l'alçada, perquè no és fàcil, la veritat és que és totalment diferent tirar endavant, encara que tinguis una junta que t'estigui respaldant, però no és fàcil tirar endavant una federació que una associació. Canvia moltíssim, Canvia molt. Segur que sí. Ens diuen una altra vegada al Pep via Twitter, diu, em sembla que l'Agustina està una mica indignada i potser amb raó. Ens diuen, suposo que ho ha pogut detectar. Intento no ser a vegades tan reivindicativa i tan de jo, però és el que em toca. És el que em toca. Jo no vinc aquí a passar el rato, amb aquesta... Sé que hi haurà gent que potser diran, ostres, tu, però... Això és el que em toca. Jo crec que la gent que aposta per mi espera això de mi. I el que esperen també, com deien, és celeritat en l'aplicació del que vam signar i vam ratificar. Perquè si no, no ho haguéssim signat amb la seva integritat o no ho haguéssim ratificat. Entenc que és la reivindicació seva, no? Perquè hi ha països que no ho han ratificat tot, no ho han firmat tot. Aleshores, sobretot el famós article 12, doncs tothom me'l pot llegir, Vull dir... Què diria? Ens el recorda, Agustina? A veure, és que aquí, amb aquest article, de fet, abarcaria tot. Vull dir, tens dret a tot el que té dret qualsevol altra persona. Ningú t'ha de tallar, ni ningú t'ha de dir ni per on has de passar, ni com has de treballar, ni on has de treballar, ni què has de fer amb la teva vida. Sembla obvi, no? La Constitució també diu una cosa semblant. Sí. Com comentàvem abans. Agustina, que m'indiquen del control que ens ha passat el temps volant. Sí, volant. Que primer que li desitjo que es posi bé ben aviat. Sí. I que ja sap on estem, com sempre, per fer d'altaveu de les reivindicacions i dels neguits, com dèiem, que té tot aquest col·lectiu tan transversal, que és aquesta gent que, mal dit segurament, pateix alguna discapacitat. Com dèiem, perquè avui són vostès els que en formen part, però, com hem dit, la vida canvia així i no sabem mai què pot passar demà passat. Treballem per les persones que venen al darrere, que no es trobin mai amb els problemes que ens hem trobat nosaltres. Segur que sí. Agustina, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.